Bon vespre a tothom, moltes gràcies per ser aquí, benvinguts i benvingudes. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a tots els que ens seguiu en aquest acte, ja sigui presencialment, poquets, perquè el Covid no ens permet tenir grans espais i moltes persones aquí presencialment, i també a tots els que ens esteu seguint a través de Zoom i de YouTube. Avui crec que ens trobem en un espai que crec que parla per si sol, aquestes cel·les de la Model que tenim en aquest pati de la Model, per on van passar en el seu temps centenars de presos polítics i que són un símbol de repressió de l'autoritarisme, però també de la resistència de la memòria històrica tant de Barcelona com de Catalunya. Aquest espai no fou concebut per parlar sobre creativitat o sobre art, que és el que farem avui, sinó que fou concebut per silenciar, per reprimir o per castigar. I és per això que l'hem triat avui per fer aquest debat sobre aquest informe que us presentem i que precisament tracta de l'extrema vulnerabilitat que pateix la llibertat d'expressió artística en el segle XXI al nostre territori a Europa. Com alertava precisament l'organització Culture Action Europe, organització amb qui hem col·laborat per publicar aquest informe, allò que era impensable fa només unes dècades, ara resulta que és una realitat ben sòlida. I sense anar més lluny, una reconeguda organització, la ONG Free Muse, recollia en el seu últim informe sobre la llibertat d'expressió artística que a Europa hi ha 31 casos d'artistes empresonats i els classifica segons els estats membres. 14 d'ells estan a Espanya, 12 a Turquia, 4 a Rússia i 1 al Regne Unit. Per altra banda, molts d'aquests desafiaments de l'exercici de la llibertat d'expressió artística venen de l'àmbit privat, de grans plataformes d'internet que apliquen regles i filtres que no estan subjectes a cap control democràtic i fins i tot a sectors on les condicions laborals, aquest sector cultural, segueixen sent massa sovint informals i inestables. Malgrat que al confinament hem vist i hem lloat el paper de la cultura a les nostres vides, la realitat és que aquest Covid-19 no ha fet més que exacerbar i posar de manifest aquesta precarietat del món cultural i dels artistes. No ens enganyem, sovint per expressar-se lliurement també hem de tenir temps i les condicions per fer-ho. Però, per altra banda, aquesta realitat dels atacs de l'expressió, de llibertat d'expressió artística, també arriben massa sovint des de l'àmbit públic. Com també ho deia aquest informe de Free Muse, el 30% dels casos en què els artistes van ser amenaçats o assetjats van ser en mans d'autoritats governamentals. Assistim a l'extensió de mesures legislatives que normalment s'associen en països amb dèficits democràtics considerables, però que avui veiem que s'apliquen en democràcies que teòricament estan consolidades. Veiem que la llei també esdevé arma llancívola per impugnar un exèrcit cap a la llibertat creativa. I la conseqüència de tot això és l'erosió de la democràcia mateixa, perquè la creació artística no és només un exercici d'expressió individual o d'entreteniment, sinó que també és una qüestió col·lectiva. No parlem únicament, quan parlem de llibertat d'expressió artística, dels drets particulars del creador, sinó també de l'accés a la seva obra per part de la societat. És a dir, el dret a participar plenament a la vida cultural, que és on construïm aquestes narratives compartides i potser encara més important, potser és on les podem deconstruir. Ens cal reivindicar les expressions artístiques com a formes de contribució als debats socials, com a contrapès democràtic capaç de qüestionar els significats, les idees, els conceptes heredats, perquè la llibertat d'expressió no es limita a les opinions complaents, sinó que també, o sobretot, inclou aquelles idees que incomoden. Fins i tot, a vegades fan referència a aquells que podem i hem d'estar sotmesos a escrutini públic. Per això, en matèria de protecció, la feina dels artistes no hauria de ser diferent de la dels periodistes, de la dels activistes i dels defensors dels drets humans. La seva tasca està intrínsecament lligada al debat polític i a l'espai públic en tota la seva diversitat. Per aquest motiu, el seu paper és més important que mai, ara que el respecte a la diversitat està amenaçat per aquells que neguen la complexitat de la realitat humana i que pretén imposar
aquestes identitats monolítiques i formes de ser excloents. Permeteu-me recordar l'article 1 de la Declaració Universal de la UNESCO sobre la diversitat cultural, que diu que aquesta diversitat és tan necessària pel gènere humà com la diversitat biològica dels organismes vius. Així, davant d'aquests a qui la diversitat els resulta tan incòmoda, nosaltres l'anhelem, la reivindiquem i la defensarem. En conseqüència, ens sembla ineludible obrir aquest espai avui per posar al centre del debat la llibertat d'expressió artística a Europa. Aquest informe que avui presentarem no només ens ha d'ajudar a conèixer l'estat de la qüestió, sinó també a esbossar possibles línies d'actuació destinades a la protecció legal d'aquest dret a escala europea. Ho volem fer perquè, parafrasejant aquesta organització Frimus, que diu que en el cor de les violacions de la llibertat artística hi ha un intent de silenciar opinions i valors no normatius, aquells que no agraden als que tenen el poder, tant sigui política, religiosament o socialment. Tenen por a l'efecte transformador, a la capacitat que té l'art a les seves manifestacions més diverses de posar al centre els qui sovint estan al marge. Volem parlar de llibertat d'expressió artística perquè sense cultures vibrants no hi ha societats democràtiques. Amb aquest objectiu, avui presentem aquest informe amb dues parts. La primera part tindrem el Marcin Gorski, que és doctor en dret, i també la Yamam Al-Zubaidi, que és Policy Expert de Culture Action Europe. Són els autors d'aquest informe i experts en el marc actual d'aquest dret a Europa. També tindrem les conclusions de la meva col·lega eurodiputada, que és eurodiputada dels Verds i, a més, és la coordinadora de Cultura en el nostre grup, que és la Salima Yembou. Obrirem després una altra segona part d'aquesta presentació, d'aquest acte, que serà un diàleg amb en Tacho Benet, que, entre moltes altres coses, és el propietari de la col·lecció d'art censurada, i també amb el Guillem Martínez Vela, que és el director de la revista El Jueves. Per tant, esperem que aquesta sessió us resulti estimulant a tots i que al final puguem adreçar algunes de les preguntes que podeu anar fent. Per tant, benvinguts i moltes gràcies. Ara donaré pas i paraula a Marcin Gorski, que li donem la paraula per uns 7 minuts. Sapigueu que els que esteu en el Zoom ja heu rebut les indicacions, però podeu triar l'interpretació i en diferents idiomes i podeu passar en l'interpretació en aquell idioma que més desitgeu. Moltes gràcies. Marcin Gorski, the floor is yours. Moltes gràcies. Felicitats per haver trobat un lloc adequat per aquesta reunió, per aquest esdeveniment. I jo el que faré és ara dividir la meva presentació en dues parts, bàsicament. La primera parlarà de la situació actual, segons el dret europeu, i a la segona part ens centrarem en algunes confusions que hi ha a nivell de definicions. El problema seria entre el que és la deliberació judicial intuïtiva versus un enfocament més de definició normativa. Ara intentaré compartir pantalla i mostrar-los la meva presentació, que es veu perfectament. Endavant. La llibertat artística és extremadament important i cal saber-ho, cal ser-ne conscient. Representa un percentatge important del PIB europeu, 8 milions de llocs de treball a la Unió Europea. En termes econòmics es pot comparar a la indústria de la fabricació de cotxes, per exemple. I voldria començar explicant les disposicions de la Carta de Drets Fonamentals, a l'article 13, que diu que les arts i la investigació científica han de ser lliures. Sembla que aquest concepte, com a tal, com a competència autònoma de la Unió Europea, no existiria. Però l'enfocament proactiu
de la UE en la protecció d'aquests drets suscita un gran debat, molt animat, i de fet es tracta de veure en quin moment utilitza la Unió Europea les competències que té previstes per això als tractats. Podríem dir que es tractaria d'un efecte secundari de la legislació. L'explicació d'això, pel que fa a l'article 13, que ha de ser considerat adequadament quan s'interpreten les disposicions d'aquesta carta, segons l'article 6 del Tractat de la Unió Europea, doncs és molt concís comparat amb d'altres explicacions que es fan en altres punts de la carta. Això es deriva del dret al lliure pensament i lliure expressió i cal exercitar-lo tenint en compte l'article 1, protecció de la dignitat, i pot estar subjecte a les limitacions que estableixi l'article 10 del Conveni Europeu de Drets Humans. I sembla obvi que l'article 1 se l'ha de respectar quan s'exerceix qualsevol dret o llibertat protegida per la Carta. Constitueix una mena de paraigua, una disposició paraigües, i introduir una referència a respectar la dignitat només pel que fa al que estableix l'article 13 de la Carta, sense tenir en compte les altres disposicions, no és explicable de manera fàcil al nivell jurídic. Potser caldria aportar una resposta més a nivell polític. Pel que fa a la llibertat artística, es considera que és dret secundari amb excepcions a les normes generals. Hi ha una sèrie de disposicions o documents que pretenen ampliar l'àmbit d'aplicació de la llibertat artística, protegir-la d'interferències. També el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, només de manera incidental, tracta el tema de la llibertat d'expressió artística. Mencionaré un cas, una sentència, com a pluribus unum, seria l'opinió de l'advocat general Maxis Fudar a Belham versus Hittekes, un problema de copyright per un sampling utilitzat erròniament per un artista de rap. I allà es va establir que la llibertat artística, a la que es fa referència en la primera frase de l'article 13 de la Carta, és una manera de llibertat d'expressió que estableix l'article 11 de la Carta. Per tant, l'assumpció bàsica en aquesta opinió de l'advocat general i en la sentència posterior va ser establir que la llibertat artística, article 13, és senzillament una manera d'expressió, de llibertat d'expressió, article 11. Pot variar el contingut, el tipus d'expressió, però si seguim el redactat de l'article 10 del Conveni Europeu de Drets Humans, el Tribunal amalgama dues llibertats diferents i no estableix per què es formulaven separadament els dos drets. Per què es tractaven separadament pels que van redactar la Carta. Pot ser sorprenent, però mostra quin és l'enfocament general quan parlem de llibertat aquí. És alguna cosa que ni tan sols mereix una definició i que podem saltar-nos, perquè altres disposicions de la Carta ja ho protegeixen. Tot això són símptomes molt clars, penso. A la segona part de la presentació parlaré ara d'aquesta confusió a nivell de les definicions. A nivell global, a l'acadèmia i a la jurisprudència, el que domina tot això és més aviat la deliberació judicial intuïtiva. Les decisions jurídiques, els cossos judicials, quan es refereixen a això, no parteixen de definicions d'aquesta llibertat, s'abstenen de definir què és expressió artística i se centren en les limitacions amb aquest dret, dient que hi ha poca ambició a l'hora de definir què és l'art. Es fan formulacions o observacions no plausibles sobre el contingut d'aquesta llibertat, per exemple, què és art, què no és art, i al final aquesta deliberació judicial intuïtiva sovint compromet l'eficàcia d'aquestes salvaguàrdies jurídiques.
això passa a diferents constitucions, no només aquí a Europa, també fora. Un altre enfocament, que seria l'oposat, podríem anomenar-lo l'enfocament de la definició normativa i està present en algunes jurisdiccions. És l'enfocament predominant en els membres de la Unió Europea, els estats membres de la Unió Europea antics, els membres abans de 2004, abans de l'ampliació a l'est. I aquest enfocament és més favorable a aquests drets d'expressió artística perquè es basa en què la llibertat de certs continguts normatius existeixen i mereixen protecció. Hi ha limitacions inherents resultants de la definició del que és llibertat artística aquí. Un element d'aquesta definició seria que l'expressió artística és una expressió de la personalitat humana i bàsicament això significa que no és possible que violi, per exemple, la llibertat de creença religiosa, en casos de blasfèmia, suposada blasfèmia. En comptes de contraposar aquí conceptes poc comprensibles, cosa que és poc productiva i sospitosa en un artista, amb d'altres drets forts com la llibertat religiosa o la seguretat de l'Estat, la seguretat pública. Quan hem de fer una tria entre aquests dos aspectes, el resultat és fàcilment predictible. Aquí tenim en compte, en canvi, en el segon cas, interessos legals, jurídics, que són més o menys del mateix nivell. Introduint una definició de què és expressió artística, això canviaria les normes del joc en tots aquests casos sobre què són suposats abusos d'aquesta llibertat artística. La major part dels estats membres antics, Espanya, Itàlia, Països Baixos, Àustria, Alemanya, Suècia, tendeixen a definir un contingut normatiu de què és aquesta llibertat. Un parell de sentències més. La Bundesverfassung, que és el Tribunal Constitucional alemany, el cas Mephisto, o una decisió més recent del Tribunal d'Apel·lació de Versalles francès, en un cas, el del senyor Ozon, un artista hip-hop que va ser acusat d'incitació a l'odi contra les dones, a la violència contra les dones. Sembla ser que hi ha un enfocament predominant a la major part d'aquests estats de la Unió Europea antics, on utilitzen més o parteixen d'aquesta definició normativa. Aquest enfocament de definició normativa protegeix millor l'expressió artística i la Unió Europea l'hauria d'adoptar, i també el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè hem de recordar que aquesta llibertat és un concepte que es va desenvolupar a la jurisdicció domèstica i després es va traslladar al Tribunal de Drets Humans Europeu i així es va anar internalitzant a la UE precisament a través de la Carta de Drets Fonamentals i a través del seu Tribunal de Justícia. Per tant, hem de seguir aquest camí, que és el predominant en els estats membres i en els seus tribunals. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Marcin. Moltes gràcies per col·laborar en aquest informe. I ara passo la paraula al Yamam Al-Zubaidi, que és de Cultural Action Europe, que també li agrairíem que senyís el temps aquests 7 minuts, perquè anem amb una mica de retard. Yamam, the floor is yours. Sí, hola. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver-me convidat. En primer lloc, moltes gràcies, Diana Riba, per haver encarregat aquest informe i per donar-nos l'oportunitat ara de parlar dels resultats d'aquest informe i de les possibilitats de futur. Voldria dir un parell de coses sobre el futur,
sobre què hem de fer a partir d'ara. Hem mirat molt al passat, hem de mirar endavant. Però començaré allà on el meu col·lega Gorski ho ha deixat. Sembla que no hi ha un concepte com a tal de competència autònoma del que seria la llibertat d'expressió artística. I aquest és un dels resultats més importants que hem obtingut en el nostre estudi, una de les conclusions més importants del nostre estudi. Per altra banda, els estats membres estan sotmesos a tota una sèrie de convenis, el Conveni Europeu de Drets Humans, el Conveni Internacional sobre Drets Civils i Polítics, etc. D'altra banda, hem pogut veure amb aquest estudi jurídic, amb el senyor Gorski, que la major part dels casos que es debaten als estats membres es deriven en el fons del dret internacional sobre drets humans i el CEDH. No és incorrecte dir que existiria certa discrepància. Aquí no hi ha una protecció explícita de la llibertat d'expressió artística. Això està clar, independent, dins de la UE. La reacció immediata a això és que, com que la Unió Europea està a favor de la importància de la llibertat artística com a valor europeu, per això podríem dir que hi ha una segona discrepància entre aquesta retòrica sobre la importància d'aquesta llibertat i la protecció real específica que existeix per aquest dret. I això ens porta a la conclusió que cal fer-hi alguna cosa a la Unió Europea. Hem de codificar d'alguna manera aquesta protecció a la llibertat artística, específicament al dret europeu. Una de les conclusions més interessants és que això implicaria una mesura d'harmonització a la Unió Europea. I això implicaria un procés legislatiu llarg i complicat, per descomptat. Això no vol dir que no sigui un tema interessant, però és interessant sobretot que si introduïm aquí aquesta protecció a la llibertat artística a la Unió Europea, el primer que es planteja és quin aspecte tindrà, en quins termes serà aquest dret diferent o aquesta protecció diferent de la que existeix ara segons el Conveni de Drets Humans o d'altres. Això en primer lloc. I després, en què hauria de ser diferent? A part de ser una obligació directa pels estats membres, aplicar aquesta protecció, què passaria a la realitat? Jo entenc que cap dels instruments actuals de protecció de la llibertat artística a nivell internacional, cap d'ells s'ha formulat amb una participació activa de la comunitat artística. Al món d'avui podem veure, i ens sembla, i a mi en concret em sembla, que la inclusió de la comunitat artística en qualsevol procés futur, fins i tot en accions legislatives futures, és una cosa que és necessària. Bàsicament, resumint, perquè qualsevol acció jurídica aquí tingui sentit i sigui proporcionada i sigui efectiva, s'ha de basar en la realitat factual, en la realitat de la comunitat artística. Tenim aquí tres professions diferents, tres mons diferents. El món de les arts, que és el món després de la professió, el món dels professionals jurídics o legals, i després els que prenen les decisions polítiques, com a tercer grup. I marcaria una gran diferència que poguéssim reunir aquests tres mons diferents al voltant d'una mateixa taula per intercanviar experiències i per intentar entendre's mútuament i veure quins punts en comú tenen. Penso que la manera d'avançar és algun tipus de debat estructurat on reunim el món de les arts, el de la professió jurídica legal i la dels polítics que prenen decisions polítiques, amb un diàleg a tota la Unió, a partir de la jurisprudència actual i per entendre també les tradicions constitucionals actuals. I trobar-ne els punts comuns i definir com, a partir d'aquí, poder protegir la llibertat d'expressió artística de manera específica i explícita en el dret europeu. La llibertat d'expressió artística aconseguirà aquest reconeixement com a valor fonamental del projecte europeu? Si ha de ser així, qualsevol acció jurídica ha d'establir una
protecció que es basi en la realitat de la comunitat artística. I això vol dir que cal incloure a la comunitat artística en aquest procés abans de trobar el camí a seguir. I això seria diferent de les proteccions que existeixen avui, segons el Conveni de Protecció de Drets Humans, que no s'han formulat amb una participació activa de la comunitat artística. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Llevant. Poc esperàvem quan vam començar i vam demanar aquest informe, que ens trobaríem amb unes bases legals i fins i tot amb la poca definició que tenim sobre la llibertat d'expressió artística a Europa i que, per tant, moltes gràcies també per les recomanacions, però com veieu, queda una feina immensa per fer i tirar endavant si hem de començar des de tots els sectors amb aquesta petita definició que hauria ja de ser una... ja hauria d'estar homogeneïtzat en tot l'espai europeu. Per fer les conclusions, tinc el plaer de presentar-vos i donar-li la paraula a la Salima Llembou, que és la meva companya eurodiputada del grup Verd i coordinadora de Cultura. Salima, tens la paraula, si pot ser, cenyida als 5 minuts que tenim i que tan acostumats estem al Parlament Europeu amb les paraules i els torns de paraula curts. Salima, tens la paraula. Gràcies. Sí, hola. Hola, Diana. És un autèntic plaer poder estar aquí amb tots vosaltres aquesta tarda. És un honor que m'hàgiu convidat a pronunciar aquestes paraules. Tinc un problema i és que estic sentint ara la traducció cap a l'anglès en aquest moment. Però bé, continuaré. No sé si em sents, però has de posar l'opció d'interpretació francès. Sí, és molt important aquesta presentació d'aquest estudi, tan important, repeteixo, encarregat pel grup dels Verds ALE, a iniciativa de la Diana. Hem sentit a parlar molt de la importància de les arts i de la cultura en tots aquests mesos de pandèmia Covid-19, quan el sector creatiu i cultural ha hagut de trobar maneres de reinventar-se per oferir-nos els seus serveis. Els músics, per exemple, han registrat des de casa seva streamings, altres han establert exposicions virtuals, els directors de pel·lícules, els que tenien la sort de tenir acords en plataformes de streaming o de vídeo a demanda, han elaborat les seves obres per tal que les puguem veure, per no parlar de com hem redescobert el plaer de llegir els nostres llibres preferits. La disponibilitat d'obres artístiques i creatives ha estat un autèntic mecanisme d'adaptació per a moltes persones a Europa. Sovint això ha salvat la vida de joves i adults que veien com la seva salut mental s'anava degradant i que han trobat un autèntic consol en aquesta possibilitat d'escapar a la dura realitat gràcies als seus artistes preferits. Els artistes converteixen la nostra vida en més agradable i ens salven més del que ens pensem de vegades. És molt important que nosaltres fem el mateix per ells i com a representant de les institucions polítiques, el dret, en aquest cas, és la nostra eina principal per aconseguir això. Per això aquest estudi és tan important per nosaltres. És necessari entendre el marc jurídic dins el qual actuem. És important examinar l'entorn jurídic que s'ha creat fins avui al voltant dels drets pertinents pels nostres artistes, en concret el que seria el dret a la lliure expressió artística, i, si cal, hem de completar aquest entorn, si és necessari, com diem. I sembla que sí, que efectivament és necessari. Permeteu-me reprendre i reforçar alguns dels punts que ja s'han tractat a les presentacions d'avui. La UNESCO defineix la llibertat artística com, i cito, la llibertat d'imaginar, de crear i de distribuir manifestacions culturals diverses sense haver d'estar sotmès a la censura governamental, a la ingerència política o a les pressions d'actors no estatals. I inclou el dret de tots els ciutadans a tenir accés a aquestes obres i és fonamental pel benestar de les societats. Tanmateix, sovint se la considera com una subcategoria de la llibertat d'expressió protegida per la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, pel Conveni Europeu de Drets Humans i per molts altres tractats i convencions internacionals. Però, com ha mostrat l'estudi de Culture Action Europe, encara no ha trobat del tot el seu lloc dins la legislació i la jurisprudència europea i internacional. La protecció de la llibertat d'expressió artística més aviat s'associa al valor polític que donem a una obra. L'obra d'art es jutja als tribunals i a les corts com a expressió d'un missatge polític i no
a partir del seu valor artístic intrínsec. En el dret de la Unió Europea, les restriccions als drets fonamentals, que inclouen la llibertat d'expressió i la llibertat d'expressió artística, s'autoritzen sempre que estiguin previstes a les lleis i que siguin proporcionals, necessàries, eficaç i que respectin l'essència d'aquests drets. Cal, doncs, que els jutges realitzin una feina d'equilibrisme cada vegada que un estat estableix restriccions als drets fonamentals. Els interessos que sovint s'oposen a la llibertat d'expressió i a la llibertat d'expressió artística i que s'utilitzen per justificar llur restricció són, en concret, la seguretat nacional, la religió o la moral pública. Jo soc francesa i, com sabeu, el debat sobre els límits de la llibertat artística al meu país es va intensificar o s'ha intensificat aquests últims 10 anys, sobretot després dels atemptats contra la revista Charlie Hebdo al gener de 2015, i planteja aquest debat les qüestions següents. Realment, hi ha només expressió artística? Hi ha una autèntica diferència entre el que és sàtira i el que és provocació? Fins on podem arribar? O fins on pot arribar un o una dibuixant? Un exemple similar, que segur que recordeu, és el de Jan Bommermann, el satíric alemany que va escriure un poema descrivint l'Erdogan en termes molt crus, incloses referències a la zoofília. Quan Erdogan va demanar a la senyora Merkel que condemnés aquest satíric, tots nosaltres ens vam mostrar disposats, i amb raó, a defensar l'artista i a riure les seves bromes. Finalment, només era una sàtira i l'Erdogan és qualsevol cosa menys un sant. I tots érem Charlie Hebdo. També tots érem Samuel Paty. Ho seguim sent, quan el professor d'un institut francès va ser decapitat a finals de l'any passat, després d'haver ensenyat caricatures de Mahoma durant una classe sobre la llibertat d'expressió. Però, en canvi, ningú va ser Elżbieta Podlesna, l'activista polonesa que va ser sorpresa a casa ella a meitat de la nit i que va ser detinguda per haver distribuït imatges de la Verge Maria amb una aureola amb els colors de l'Arc de Sant Martí, donant suport a la comunitat LGBT de Polònia. Els dirigents de tot el món tampoc no van expressar en veu alta la seva solidaritat amb Benetton quan el Vaticà va criticar sa campanya Unhate, no ho diguis, que mostrava el papa Benet XVI fent-se un petó amb l'imam egipci. Per acabar, massa sovint establim diferències entre allò que té a veure amb la lliure expressió artística i allò que no mereix la nostra simpatia i la nostra protecció perquè hauria anat massa lluny. El problema sembla que aquest massa lluny s'acosta quan es tracta de les nostres pròpies creences i del nostre propi sistema moral, però que en canvi continua estant força lluny, oi?, quan parlem dels altres. L'art és desafiant, és pertorbador, és ofensiu de vegades, però continua sent art. Hi ha una gran diferència entre allò que senzillament és ofensiu i allò que és un discurs de l'odi i una incitació a la violència. I és això últim que cal combatre, per descomptat. Però cal i és possible fer-ho sense limitar la llibertat d'expressió artística de tots i totes. I aquí tornem a les meves observacions inicials sobre els perquès de la importància d'aquest estudi, o per què era necessari. Necessitem una base jurídica sòlida per permetre'ns lluitar contra les discriminacions, els discursos de l'odi i de la violència, i necessitem una legislació que ens permeti lluitar contra tot tipus de terrorismes i necessitem també una legislació que protegeixi el dret de tots a la llibertat de creença religiosa. Però també necessitem una legislació que protegeixi els nostres artistes i que els doni una seguretat jurídica pel que fa al seu dret d'expressar lliurement el seu art. Hem de vetllar perquè els estats membres respectin les obligacions que es deriven dels instruments europeus i internacionals relatius als drets humans. Permetin-me acabar amb una nota una mica més positiva, tornant una vegada més al meu país d'origen. El 7 de juliol de 2016, França va promulgar una llei relativa a la llibertat de la creació, de l'arquitectura i del patrimoni. Va ser la primera del seu tipus a Europa i al món. És la primera que estableix la llibertat d'expressió artística com un dret autònom, diferent, però al mateix nivell que la llibertat d'expressió en general i al mateix nivell que la llibertat de premsa. Tots estem d'acord que jurídicament aquesta llei no implica cap canvi revolucionari, si tenim en compte que el dret penal ja defensa l'expressió artística com a part de la llibertat d'expressió. Però representa un gran pas simbòlic que, esperem, encarrilarà França, el reste d'Europa i la comunitat internacional sobre la bona via
que és la del reconeixement de l'art d'art, que és. Gràcies. Moltes gràcies, Salima, per les teves paraules i les teves conclusió. Ara, després d'aquesta part més tècnica, que molt sovint tan necessària, perquè com s'ha dit, tot el món de la llibertat d'expressió artística l'hem d'assumir des de la base dels artistes, des dels creadors, però també des de la política i també des del món jurídic. Volíem passar aquesta segona part a tenir un debat amb dues persones que hem convidat, el Tacho Benet i el Guille Martínez, que els demanaria que pugessin aquí dalt per tenir aquest debat des d'una perspectiva més del dia a dia, des d'una perspectiva més des de la part artística i no tant com hem vist des del dret o des de l'estudi o des del que tenim en el Parlament Europeu, més aquesta part política que és la nostra feina d'empènyer en la direcció possible per seguir garantint aquests drets. Volia començar com a paraigües i recordant aquestes dades que ens informa Freemuse amb el seu artista, amb el seu estudi, on hi ha artistes empresonats, artistes censurats, i una vegada sovint són aquesta punta de l'iceberg que ens ensenya com després veiem la magnitud i la situació o la salut de la llibertat d'expressió artística a casa nostra. Hem tingut molts artistes en els últims anys, com he dit, també empresonats i censurats, i ara el que voldria és saber més des de la pràctica, no des d'un àmbit tan tècnic, tant des del Parlament Europeu, com es viu aquesta salut artística. Tenim amb nosaltres, com he dit abans, el Tacho Benet, moltes gràcies per ser aquí, que entre moltes altres coses és el propietari d'aquesta exposició censurada que hem pogut veure a casa nostra, que esperem que es pugui seguir veient i on ens ensenya com diferents obres són censurades en aquest espai europeu i fins que no ho veus, fins que no pots veure-les i veure què és el que t'impacta, doncs no acabes de creure tu que puguin ser censurades. A mi m'agradaria que ens expliquis una mica com arribes a tenir una col·lecció com aquesta, censurada, i sobretot si t'has trobat amb dificultats tant en l'adquisició com en la difusió o en la distribució d'aquestes obres i fins i tot l'exposició. No sé si t'has trobat en algun tipus de censura, però sigueu lliures per interpel·lar-vos, per obrir el debat o interpel·lar-vos vosaltres mateixos. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A mi vull dir primer que m'agrada molt participar en un acte en el qual se li donen 5 minuts als eurodiputats i en canvi nosaltres ens donem mitja hora. Això és bastant insòlit. Moltes gràcies. Començant per aquí. Jo vaig arribar a aquest món una mica per casualitat. Jo soc una persona que tinc les meves creences i els propis valors morals pels quals em regeixo i senzillament jo vaig comprar una obra que al cap de pocs, gairebé minuts, un parell d'hores després que la comprés, va ser censurada. Això em va despertar una curiositat i sobretot una mena de no creure'm que això només passés en un lloc determinat i contra una determinada gent, sinó que pensar que també ens afectava a nosaltres. Llavors vaig, per quedar bé amb mi mateix, amb la meva salut mental, doncs vaig comprar algunes altres obres que havien estat censurades aquí a Barcelona, una al MACBA. La primera va ser la de l'Arco a Madrid, no l'he comentat perquè crec que és prou coneguda, la dels presos polítics, que va ser a Arco a Madrid. I llavors la segona vaig comprar una obra que va ser censurada aquí al MACBA, que a més li va costar la direcció del MACBA al seu director, i em vaig comprar 2 més que van ser censurades aquí a Barcelona per l'Ajuntament de Barcelona, un ajuntament que era en un moment en què era dirigit per Convergència i un altre moment que era dirigit pels comuns, amb la qual cosa trobàvem que aquest era un problema global que no només afectava una determinada societat o una determinada ideologia. A partir d'aquí, per pura curiositat, vaig continuar investigant, si és que se li pot dir investigant, a navegar per internet i buscant altres casos que hi havia en el món. Vaig descobrir un cas a França, a Clichy. La intervenció de l'eurodiputada d'abans m'ha fet pensar en aquest cas, d'una artista
musulmana, que va fer una obra que realment tenia molt impacte visual i que a París la van censurar a l'època aquesta de la histèria pels assassinats de Charlie Hebdo, en el qual no es volia estar malament, les autoritats no volien estar... En aquest cas no les autoritats, diguéssim, els que havien organitzat l'exposició no volien enfrontar-se amb problemes amb el món radical musulmà, no? I a partir d'aquí, quan ja vaig donar el salt a comprar una cosa a França, ja em va semblar que gairebé ho vaig trobar com no una obligació, però sí, em va començar a agradar, va ser potser més que una obligació, un vici, i vaig començar a buscar obres censurades o que havien estat censurades al món. Va ser una manera de... A vegades ho penso i dic, bé, al final el que tenies aquí era un hobby, una distracció. Però bé, ho vaig anar fent, vaig anar comprant obres i resulta que ara en tinc, després de 3 anys o no sé quants temps fa que, en tinc 160. O sigui, no en tinc poques, no? I la col·lecció reflecteix una mica que, malgrat que aquí estem parlant molt de quina és la reacció política de les lleis i, per tant, quina és la manera en què el Parlament Europeu pot dirigir el debat per tal manera de prevenir la censura política que molts estats duen a terme, i a pesar també de que és obvi per les xifres que has donat que la censura dels estats, la censura política, és molt més sagnant que qualsevol altra perquè fica la gent a la presó o fa coses pitjors. També existeix una censura molt més... que ha anat prenent forma i ha anat creixent al llarg dels últims anys, una censura molt més silenciosa, que protagonitzen... Bé, en realitat la censura, qui censura és qualsevol persona que tingui poder. No li cal que sigui poder polític, pot ser poder mediàtic, pot ser poder per influir. Llavors, al final, trobes que hi ha censures per por, hi ha censures per grups de pressió que pressionen perquè una determinada cosa no es pugui veure. O sigui, el ventall és amplíssim i molt gran. Després podem continuar parlant. Però sobre el que em deies concretament sobre si havia tingut problemes per adquirir-les, no havia tingut mai cap problema. Al contrari, una obra que ha estat censurada es converteix... És un problema per l'artista. L'artista no ho veu. Malgrat que la gent pugui pensar que l'artista a vegades ho busca, sí que hi ha artistes que busquen la provocació, però que és molt lícit buscar la provocació, això no vol dir res. Però malgrat que pugui pensar que l'artista busqui, per l'artista per la majoria dels artistes és una cosa no volguda i, a més, que no saben com fer-li front. I al final agafen l'obra aquesta que els ha passat, la tanquen amb el seu taller i se n'obliden. Llavors, moltes d'aquestes obres jo les he trobat als tallers dels artistes i les he tret d'allà senzillament. Altres no, altres estaven en altres llocs. Hi ha bastanta diversitat. Però no he tingut cap problema a l'hora d'adquirir-les i tampoc, de moment, també és veritat que només n'he fet una exposició a Lleida d'una petita part, crec que eren unes 30 o 31 obres, i no va haver cap mena de problema. Crec que va haver un senyor que va venir i es va ficar a resar davant d'una obra, però no va amenaçar ningú, ni va cremar res, ni va dir res de res, i de moment no he tingut res. Home, jo espero que quan es pugui veure d'una manera més definitiva i més global tampoc passi res. Jo crec que no passarà res perquè jo crec que l'efecte que provoca a l'espectador el que la visita, al veure totes aquelles obres conjuntament, primer és una mica el que has dit tu, de dir, ostres, com és possible que això encara ens passi aquí, com és possible que això encara hi passi allà, com és possible que en aquest país, que a Anglaterra o que a França, perquè un s'espera que només sigui als països els sospitosos habituals. Però després, la segona és que obres que individualment escandalitzen bastant, vistes en aquell context de tantes obres diferents, que hi ha diferents coses, que igual hi ha l'obra que pot escandalitzar un musulmà, com hi ha l'obra que pot escandalitzar a un cristià, doncs al final unes coses compensen amb les altres i la gent que ho mereix no troba les coses tan escandaloses i tolera molt més les coses que es veuen. Perdona, que m'he enrotllat una mica. No passa res, ja sabeu que és la vostra estona.
També li donem la paraula per primer cop al Guillem Martínez, el director del Jueves, on fa molt pocs dies vèiem aquesta amenaça que rebíeu en la xarxa i veiem com també Amnistia Internacional alertava d'aquest risc d'alguns partits nacionalistes d'extrema dreta com contribueixen a assenyalar diversos col·lectius i com aquest assenyalament al final també acaba a moviments artístics o fins i tot a moviments comunicatius. Per tant, et passaria la paraula una mica perquè continuéssim amb el debat, però com ho veieu, com ho viviu des del Jueves? Sí, a mi abans que res m'agradaria dir que al Jueves som uns complets privilegiats. És a dir, el Jueves és una revista de llarga tradició, amb lectors molt fidels i que sempre que se'ns intenta atacar, sempre que es busca una reprovació social, de vegades una reprovació social a través d'una reprovació judicial, això mai s'aconsegueix, la gent ens fa costat, la gent ens entén millor que aquells acusadors que intenten, diguéssim, acabar amb nosaltres o que ens critiquen o que ens acusen de coses que no són. Això per una banda. Ara bé, molts cops se'ns ha intentat utilitzar se'ns ha intentat castigar de forma exemplar per d'alguna manera instigar por a la població, és a dir, aquests del Jueves estan fent una sèrie d'acudits, els hi plantarem una denúncia, per tant, que a la gent li faci por fer aquesta mena d'acudits. Nosaltres som una revista consolidada, ens podem defensar, tenim mitjans per defensar-nos, però igual un artista emergent o un artista amateur o un artista que no té mitjans per defensar-se o que està a casa seva, que és una persona molt jove, igual aquesta persona, si va anar per ella i si simplement la porten als tribunals, aquesta persona ha begut oli. Aquesta persona, encara que al final no sigui condemnada, a aquesta persona li poden esgarrar la vida de forma molt fàcil. Per tant, el que nosaltres des del Jueves intentem dir, sempre que se'ns ataca, sempre que se'ns assenyala, hem de ser exemple de lluita contra aquests atacs i el que hem de transmetre al conjunt de la societat és que l'humor, l'art, no té res de dolent, la llibertat d'expressió és sagrada i hem d'aguantar aquests atacs. És cert que en els últims temps s'han donat moltes passes enrere, però jo tinc esperança perquè sabem que les hem de recórrer endavant i que això potser ens ajuda a valorar encara més el que és la llibertat d'expressió, perquè també és d'aquelles llibertats que s'obliden ràpid i que te les poden treure també molt ràpid. Aleshores, per altra banda, al Jueves som privilegiats en aquest sentit, però per altra banda la gent no ens percep com una cosa artística, és a dir, l'art que està fora dels museus, l'art popular, les expressions potser que no tenen una intenció o que no són conscients que són artístiques, doncs potser de vegades costa que siguin percebudes com a tals. És a dir, ja no diguem tant pel comú dels mortals com no diguem ja per un jutge. És a dir, amb això el que vinc a dir és que potser una de les dificultats més grans a l'hora de legislar de forma comprensiva i eficient sobre la llibertat d'expressió artística és que ens costa molt, diguéssim, trobar una definició de què és la llibertat d'expressió artística, de què és l'art, diguéssim que cadascú tindrà la seva pròpia definició. Aleshores, potser el primer de tot seria això, no? D'alguna manera posar-nos d'acord de quin és el denominador comú d'aquesta llibertat d'expressió artística, que no sempre és fàcil. No, i és una de les conclusions de l'informe que quan comences a endinsar-te en aquest marc i veus que el primer que falta és la definició, que és expressió artística, doncs obres aquest meló que no hi ha aquesta homogeneïtzació i que és impossible fer-la des d'un dels sectors. No es pot fer ni des de la política, ni des dels jutges, ni des del món artístic, sinó que ens hauríem de posar d'acord perquè pogués acabar funcionant i després obrir
aquest marc legal, polític i d'actuació i fins i tot de creació. Jo crec que heu fet una cosa, hi ha un fil conductor en les dues intervencions, que és com al final aquests casos de censures, aquests casos d'amenaces, el que pot acabar passant és que s'extengui com una taca d'oli en la creació de molta gent dintre de les seves cases, i acaba passant que hi ha com una autocensura o hi ha aquest poc espai o de salut democràtica per poder actuar artísticament amb tota plenitud, ja sigui perquè has d'agradar al mercat, ja sigui perquè estem en un moment en què amb el Covid també el món cultural ha acabat molt tocat. Això és una de les reflexions que també fem al Comitè de Cultura del Parlament Europeu, fins i tot com acabem incidint en tot a l'espai, no només amb aquella persona que es censura, que s'empresona, sinó com acaba en tot l'espai cultural. Mira, abans una de les ponents ha dit que a l'hora de legislar s'havia de parlar amb els artistes i que els artistes diguessin el que pensaven, amb el qual jo estic molt d'acord. Estic tan d'acord que jo, a l'hora de plantejar-me fer un espai on exposar les meves obres, un espai permanent, doncs vaig començar a parlar amb els artistes perquè em donessin què pensaven ells, què creien ells, quines idees podien donar-me sobre com fer-ho, de quina manera, per veure què pensaven. I un dels artistes em va donar una idea que era molt interessant i que reflexa una mica això que dius de com la censura va calant dintre de la societat. I és que deia, has de reservar un lloc per a aquelles obres que encara no han estat censurades. Què vol dir? No per portar obres noves que hagin censurades, sinó d'un espai per a aquelles obres que l'artista ha fet o té projecte de fer, però que o bé ha fet però no aconsegueix exposar enlloc, ningú li ha censurat perquè no s'ha exposat enlloc, senzillament ell ja sap que no es pot exposar o algú li ha dit no, això no m'ho portis, porta'm l'altre quadre, o bé té pensat fer i al final no fa perquè sap que això d'aquí no li exposaran enlloc. Llavors, guarda un espai per poder posar. O sigui, que els propis artistes ja t'expliquen perfectament que en la seva creació artística està molt mediatitzada per la situació de la llibertat d'expressió en la societat que viuen. Això és així. Llavors, des d'un punt de vista legal, la llibertat d'expressió, tothom està a favor. Tots els estats diuen que estan a favor de la llibertat d'expressió. Tots els estats tenen constitucions o tenen lleis que diuen que estan a favor de la llibertat d'expressió. Qui no està a favor de la llibertat d'expressió? Tothom està a favor de la llibertat d'expressió. Anem al carrer, preguntem a la gent i tothom te dirà que estem a favor de la llibertat d'expressió. Tothom. Qui pot dir-nos que no? Seran quatre anys celebrats. El problema ve després amb quins límits li posa, perquè hi ha gent que diu sí, però li hem de posar, el però, no? Li hem de posar un límit. I per tant, on la puc, fins a on la puc, com la puc coartar, com la puc acotar. Aquest és el problema. I el problema que tenim ara, és que al final, si no parlem ja de lleis i d'estats i de quin tipus d'estat és, perquè ja sabem perfectament els estats que són totalitaris, com més totalitari és un estat, menys respecte a la llibertat d'expressió. Això és així, és una perogrullada el que estic dient. Però si deixem de banda això dels estats i ens fiquem amb com és cada societat, quin és l'estat de la llibertat d'expressió en cada societat, ens trobarem que, com deia abans, la gent que només algú que té poder censura. I ara ens trobem, qui censurava fins ara? Doncs al final censura aquell que ha aconseguit que els seus valors, el seu esquema de valors sigui predominant i no vol que es canviïn. Ha aconseguit que aquesta escala de valors sigui aquesta. Jo soc, catòlic i he aconseguit que la societat sigui catòlica i, per tant, sàpiga que no pot blasfemar i, per tant, censuro qualsevol blasfèmia que es faci. Però he aconseguit que l'àmbit de la societat pensi en això d'aquí. Ara què ens està passant? Que cada vegada aquells grups que abans estaven, diguéssim, no eren els majoritaris en la societat i que a poc anaven creant o anaven fent entrar la seva escala de valors i ara s'han convertit en majoritaris, ara són aquests també els que també apliquen la seva censura. Llavors te trobes
Bueno, jo no li diria, jo crec que la gent que censura sempre és conservadora, però tu trobaries una censura per gent que abans era progressista, no? I en canvi ara el seu grup social ha aconseguit introduir, ha aconseguit que els seus valors morals siguin majoritaris, que la societat els accepti i a partir d'aquí els vol defensar censurant que ningú pugui fer d'altra manera. Hi ha un artista, fa poc va passar, el va intentar comprar però no vaig poder, al Whitney Museum de Nova York. Hi ha una artista americana que es diu Dana Schutz, que va fer un quadre que es deia Open Casket, i bé, la història, no m'allargaré més d'un minut, però la història és a l'any 58-59, a l'estat del sud dels Estats Units, un noi que es deia Emmett Till, el van matar grups del Ku Klux Klan. Fins i tot el Bob Dylan en va fer una cançó. I el van deixar tirat en un pantano, el van buscar diversos dies, i quan el van aconseguir trobar, tenia la cara completament desfigurada. I la seva mare va obligar que el casquet, que el fèretre estigués obert perquè la gent veiés com havien desfigurat el seu fill. I això va quedar això. Això és l'any 59. Bé, a l'any 2016-2017, o sigui, no sé, no ho he comptat, però deuen ser 60 anys després, més o menys, aquest artista, Dana Schutz, fa un quadre una mica cubista, és una molt bona artista, en la que vagament podies veure-hi la cara, si no t'ho expliquen no la veus, la cara de l'Emmett Till, molt vagament. Però li fica per títol Open Casket, i això va ser un fet molt conegut als Estats Units. Bé, això és, en teoria ara diríem és una reivindicació d'aquest noi. Bé, doncs grups activistes negres es van anar davant del quadre al museu exigint que el traguessin i, a més, ells físicament impedint que la gent el veiés, o sigui, es ficaven davant del quadre perquè la gent no el pogués veure, perquè deien que un artista blanc, en aquest cas, no podia fer negoci amb la victimització d'un pobre noi negre. Bé, això fa 60 anys no ho haguessin pogut fer, perquè és possible que els hagués semblat bé que un artista blanc hagués representat i hagués ensenyat a la societat el que li van fer a aquest noi. Ara, en canvi, aquest grup ha aconseguit que els seus valors morals siguin percebuts d'una altra manera, tinguin molt més impacte en la societat i ara lluita perquè això d'aquí censura qualsevol cosa que li sembla que pot posar en perill aquests valors morals. Per això molts estats també, els estats al final són uns enemics de la llibertat. Els estats són enemics de la llibertat en general. Si poguessin tots els estats reprimirien qualsevol llibertat. És la seva missió amb aquesta vida. Llavors, ells fan això d'aquí, que estem a favor de aquest concepte de llibertat d'expressió, que és a la Constitució, totes les constitucions, però al final agafem com la coarten amb un seguit de lleis que no estan referides a la llibertat d'expressió, però que això, fan una llei del delicte d'odi. El delicte d'odi, al final, el que s'utilitza per coartar la llibertat d'expressió. I s'utilitza per coartar-la de totes maneres. De tota manera, jo crec que al final el sentit comú, allò que diem sentit comú, que és el sentit comú popular, és cert que el poder pot intentar, diguéssim, esbiaixar aquest sentit comú cap a una banda, cap a una altra, però al final la percepció de la gent és el que acaba d'alguna manera consolidant-se. Si analitzem en aquest estat on vivim, quins són els casos més problemàtics d'expressió artística, que potser de vegades jo crec que el que costa molt d'entendre i el que acaba sent problemàtic és aquella expressió artística que fa servir elements de la realitat molt concrets, amb nom i cognoms, i els integra en una obra artística. I la gent i les autoritats no perceben que això sigui una obra artística, sinó que li donen un altre tractament. Per exemple, un rap que sigui molt agressiu, que parli de gent amb nom i cognoms, gent molt poderosa i que és una manifestació artística. Qualsevol que conegui una mica el gènere del rap estarà d'acord, però potser aquells sectors de la població que no saben res sobre aquest gènere musical, doncs els semblarà que allò no és una performance, que allò és una declaració d'intencions sense cap mena d'interpretació subjectiva possible i segurament quan el legislador i el jutge condemnin a un rapero,
doncs no ho percebran com una persecució de la llibertat d'expressió artística, sinó que allò és una apologia i aleshores a mi el que em preocupa més és que la gent no tinguem mecanismes per interpretar el que és artístic i el que no, que no hi hagi veus que diguin escolti'm, això que diu aquest raper, aquesta performance que fa aquest raper és ficció, encara que faci servir noms de l'actualitat, o sigui, personatges d'actualitat amb noms i cognoms, o com pot ser una portada del Jueves. És a dir, quan nosaltres dibuixem en portada a un polític o un monarca fent una acció, diguéssim, estrambòtica, no estem dient, no estem informant que aquella acció hagi tingut lloc de debò. No, allò és un dibuix, allò és una hipèrbola, allò és una cosa que és ficció pura i dura, encara que faci servir elements de la realitat amb noms i cognoms. No estem fent una acusació directa, no, allò és una hipèrbola, a darrere hi ha un missatge més subtil, encara que de vegades el Jueves no es caracteritzi per la seva subtilesa, però hi ha un missatge subtil que cal interpretar. És a dir, molts cops el legislador, el jutge i el poder en general ja li va bé que la gent no sàpiga distingir gairebé què és l'art i què no, i sobretot que no hi hagi un debat a la societat de què és l'art i què no és l'art i on estan i quina és la funció de l'art i qui és artista i qui pretén ser artista i no ho és. És un debat interessantíssim i que crec que és el moll de l'os, en aquest cas. Sí, però, perdona, jo no et vull contradir, però és que a mi això em sembla innecessari. És a dir, que algú no consideri que el rap sigui art, bueno, cadascú té dret a considerar el que vulgui. Sigui o no sigui art, té dret a dir el que li sembli. Sigui o no sigui artístic, el que feu el Jueves, teniu dret a fer el que vulgueu, perquè és la llibertat d'expressió. O sigui, a mi em sembla que si entrem en un debat entre el que és artístic és tolerable i el que no és artístic és intolerable, i per tant els jutges ho poden penar, doncs estem malament, perquè llavors ja els hi estem... Mira, una de les sentències, o segurament la sentència més important que hi ha hagut en defensa de la llibertat d'expressió, la va dictar un jutge del Tribunal Suprem americà a l'any 60 i pico, i no tenia res a veure amb l'art. Era perquè un senyor portava una samarreta, en aquella època que es feien els drafts per anar a la guerra del Vietnam, que ficava "fuck the draft", que es foti el draft. I la policia el va detenir per escàndol públic. El van ficar 4 dies, no sé què, el que sigui, i ell va anar seguint fins que va arribar al Tribunal Suprem. I el Tribunal Suprem dels Estats Units, que moltes vegades és una guia a molts països com a defensors d'aquestes llibertats públiques, doncs va haver un jutge, que és de John Marshall Harlan, que va fer una sentència en la qual va eximir aquesta persona de qualsevol responsabilitat, dient senzillament una frase molt senzilla, que deia "One man's vulgarity is another man's lyric". I es referia a una paraula que portava la samarreta escrita "fuck the draft". Això no era cap expressió artística, és obvi que ningú pensa que portar una samarreta, però al final és la sentència que defineix per mi perfectament el dret que té algú a expressar el que vulgui, perquè el que per un és una vulgaritat, per uns altres és lírica, i ningú té dret a decidir per nosaltres què és vulgaritat i què és el que és lírica. Ni un govern, ni un estat, ni un parlament, ni un jutge, ningú. És una decisió personal nostra. I, per tant, ningú es pot interferir en això d'aquí. Jo veig una cosa, la consideraré artística o no, la trobaré més bonica o més lletja, la consideraré més ofensiva o menys ofensiva, però és una cosa personal meva. I si jo, quan estic veient aquesta obra, la trobo ofensiva, el primer que he de pensar és fer un exercici de tolerància i dir, escolta, potser el que està al meu costat la trobo extraordinària. I, per tant, no tinc res a dir. I aquest és el principi bàsic. Estic completament d'acord. Ara bé, els jutges i el poder intentaran fer encaixar en un tipus delictiu que ja està consolidat i et diran, no, això, la seva llibertat d'expressió, això que vostè ha dit en aquest rap o en aquesta forma, diguéssim, d'expressió, és apologia d'una qüestió d'odi o intentaran fer-ho encaixar. Crec que l'art pot ser una manera de negar aquest tipus delictiu on tu no creus que encaixi la teva obra. Això és el que jo deia abans, que els estats d'entrada fiquen a la Constitució que estan a favor de la llibertat d'expressió, però després no fan una llei. Cap estat fa una llei dient, crec jo, vaja, potser algú el coneix i en fi, m'ho corregirà, fa una llei que digui
Real Decreto por el cual se limitan los ejercicios de la libertad de expresión. No se podran decir esto, esto i esto. Nada, con pena... Això no conec, no sé si algú està dient. El que fan és tot un seguit de lleis, una, la llei d'apologia del terrorisme, una altra, la llei del delicte d'odi, una altra, la llei del... I van fent lleis que la van coartant. És aquest el problema. Segurament hi ha un equilibri entre lleis, salut artística i políticament aquesta flexibilitat que dèiem, que aquestes tres potes de la llibertat d'expressió artística. Crec que al principi hem començat aquesta segona part de la presentació de l'informe dient que donaves les gràcies, que no donàvem 5 minuts a l'eurodiputada, però el temps, la mitja hora, també corre i també ha acabat. I, per tant, jo crec que hem d'anar acabant l'acte, agraint-vos moltíssim ser avui aquí amb nosaltres. Crec que la llibertat d'expressió artística dona per molts debats. Intentarem anar-ne fent més. Des de la meva part, la política, que és aquesta... Per això estic aquí. Hi ha molta gent que creiem que aquests, com comentaves, aquests estats que el que volen és reprimir, si seguim per aquesta línia, aquests estats s'acaben dient autoritaris i són molts els que volem una salut democràtica i uns estats forts i que vibrin. I per tal que vibrin, molts de nosaltres hem d'estar, com en anglès, però hi ha d'haver aquest contrapès amb els artistes des de l'humor, des de les cançons, des de les creacions d'art, on ens facin aquest contrapès de nosaltres mateixos i, per tant, puguem tenir una salut democràtica, una salut de la llibertat d'expressió i una salut de la llibertat d'expressió artística més gran. I és veritat que hi ha aquesta línia fina quan parlem de llibertat d'expressió, que molt sovint, i com ens deia l'informe, moltes de les censures, molts dels empresonaments que hi ha hagut al voltant de la llibertat d'expressió artística s'han agafat més en lleis i en situacions de llibertat d'expressió que molt sovint no tenen el color, no tenen la naturalesa de la llibertat d'expressió artística. Ja ho hem dit, però queda molta feina per endavant. Animo tots els artistes, a tot l'àmbit polític i també el judicial, a començar o a seguir aquest debat a nivell europeu per poder reforçar i tenir més força entre tots per poder tenir una salut democràtica més gran. Moltes gràcies a tots, gràcies als que ens heu seguit també per YouTube i per Zoom i ens veiem a la propera. Gràcies a tots.